En un món on la diversitat pot resultar desafiant, la Gemma Duran ens presenta Marró, un conte infantil que narra la història de la Rubí, una vaca de color marró que busca el seu lloc en un prat ple de vaques blanques i negres. A través d'aquesta aventura entranyable, els més petits aprendran sobre la importància d'acceptar-se un mateix i trobar la bellesa en les diferències. La idea de fer aquest conte em va sorgir un dia que estava ajudant el meu pare i el meu germà aquí a la granja i estaven totes les vaques aquí menjant i vaig veure la vaca marró, la Rubí, i em va cridar molt l'atenció allà al mig de totes les vaques blanques i negres i vaig començar a imaginar una història dins el meu cap de que era diferent i doncs que podríem fer una història, un conte parlant de la diversitat. I a mesura que va evolucionant el conte, doncs la vaca marró va descobrint que ser diferent no és una cosa tan dolenta com ell es pensava al principi. Un cop vaig tenir la història, vaig fer una mica d'esbós de com volia que fossin els dibuixos, les il·lustracions, i llavors em vaig posar en contacte amb diverses editorials i la de Babi Dibu els hi va encaixar la història en la seva editorial, en la tipologia de llibres que ofereixen, i em van proposar doncs, de ficar-me un il·lustrador i de publicar el conte, poder publicar el conte. Penso que actualment vivim en una societat molt diversa i que de vegades aquesta diversitat no està ben vista i no està acceptada. Les persones que han comprat el conte i que m'han fet un feedback, de moment els ha agradat molt i tothom destaca els valors que hi ha aquí dins. Jo crec que els petits es queden amb una comprensió potser una mica més superficial i en canvi crec que els grans poden fer una comprensió profunda de cada una de les pàgines del conte. La Gemma, a més de ser escriptora, és mestra a Riudarenes i considera que els contes són una eina educativa fonamental pels més petits. A través de les històries, els nens poden comprendre millor el seu entorn i aprendre valors fonamentals com l'acceptació, el respecte i l'amistat, principis que es manifesten clarament a la seva obra Marró.